Bravo! Més de 100 persones han participat en una caminada solidària oberta a tothom per recaptar fons per la lluita contra l'Alzheimer. Es tracta de la segona edició de la Memory Marxa, que va començar a organitzar-se el 2019 i que després del parèntesi de la Covid s'ha reprès aquest 2021. La caminada va sortir del parc de Can Vernet i la va organitzar l'Associació de Famílies d'Alzheimer del Vallès Occidental. Hem organitzat una Memory Marxa, la segona, que és una caminada que fem amb solidaritat amb l'Alzheimer, amb l'objectiu d'aconseguir fons i amb l'objectiu de sensibilitzar la població. La segona edició d'aquesta caminada va comptar amb 3 itineraris que s'adaptaven a les possibilitats de cada participant i la sortida va anar a càrrec del regidor de Seguretat Ciutadana i Esports, Francesc Carol. Els organitzadors van destacar que en aquesta segona edició, oberta a tothom, van participar molts membres de l'entitat, però també gent no vinculada a l'AFA, que va voler col·laborar a la lluita contra l'Alzheimer. Home, crec que és una causa que val la pena, la de l'Alzheimer, i a més perquè ens ho passarem molt bé. Sí, he vingut doncs, per això, per fer una mica d'esport, per col·laborar amb una causa, per estar amb amics. Em sembla perfecte, s'entendrien que organitzar poder més, que la gent amb l'excusa de participar en una causa sana, una causa solidària, doncs surti i faci esport. I penso que val la pena doncs, fer una mica d'esport i alhora col·laborar amb una causa important, que ens afecta ara o a futur, ens afecta molts de nosaltres. Home, per col·laborar amb la causa, perquè penso que estan fent una bona feina, i després també és una ocasió per estar amb amics i per fer exercici, sobretot, també. Bueno, el meu pare està venint a l'associació des de fa ja uns anys, una associació que està fent un treball per nosaltres fantàstic, i la raó per la que hem vingut doncs, és per col·laborar amb aquesta associació i perquè segueixin fent aquest tan bon treball i tan necessari, que trobem que és molt necessari per la població de Sant Cugat, que al fi i al cap no tenim aquest tipus d'ajuts, no? Llavors estem molt contents i estem aquí doncs, per participar. Em sembla fonamental que aquestes activitats es donin a conèixer i que es donin a conèixer les associacions, perquè és una malaltia que demanda molt de l'ajuda de les famílies i és important que tots estiguem doncs, participant i ajudant perquè és de molt llarga durada i necessita molt d'esforç i molta dedicació per part de tots. Llavors és fonamental que es facin aquestes activitats. La segona Memory Marxa ha aconseguit recaptar més de 1.500 euros que es destinaran al fons de l'Associació de Famílies d'Alzheimer del Vallès Occidental, una associació que porta ja més de 20 anys oferint orientació i suport als cuidadors als malalts d'aquesta malaltia a la nostra comarca.